Infopodcast, l'agenda de Sant Cugat. Salutacions, us parla Sara Vella i avui a l'Infopodcast repassarem els actes més rellevants del cap de setmana. Últim cap de setmana per tastar les propostes de la quarta setmana gastronòmica del Comerç Just. Fins a diumenge, una quinzena d'establiments ofereixen plats elaborats amb productes de Comerç Just d'Oxfam Intermón. Concretament es tracten dels restaurants Bocamoll, Cal Gausac, Carlitos, Casa Bar Àngel, Casa Parra, el Bon Tiberi, la Deessa, el Vidadeu, la Bolera, la Flama de la Bolera, l'Altra, Mezzanotte, Recarrega't, Espunt, Taverna Cal Temerari, Telefèric i Zum Zum. La xarxa Monestir Sant Francesc torna a treure la seva activitat al carrer amb la celebració del Fem Barri, una jornada dissenyada per enfortir els vincles entre el veïnat i visibilitzar la riquesa social i cultural d'aquests barris de la ciutat. Dissabte, de 10 del matí a 3 de la tarda, els jardins de Sant Francesc acolliran tota mena d'activitats i actuacions amb les entitats del barri com a protagonistes. La festa tancarà la seva programació amb un vermut musical a càrrec de la Cugat Vintage Band a partir de 2:45 del migdia. Tot plegat amb servei de barra a càrrec de la brasa del minigolf. I també aquest cap de setmana destaca el programa d'activitats Espais Més Naturals Sant Cugat Saludable, una iniciativa per donar a conèixer el model de gestió sostenible dels parcs i jardins municipals. Al Parc del Turó de Can Mates, al claustre del monestir l'Horta Temerària, al Parc Central, als Horts Xuclamel, l'Estany de la Guinardera i l'Avinguda de Gràcia són algunes de les localitzacions que acolliran diverses activitats durant tot el cap de setmana. També dissabte a les 12 del migdia, visita teatralitzada de l'exposició La Capsa Vermella d'Antoni Campanyà, fotos de guerra, art i Sant Cugat, a càrrec de l'actor Roger Casadeià. I de cara a diumenge, tot i que serà un dia una mica més tranquil, el tret de sortida festiu de la Setmana del Català amb una ballada de sardanes oberta a tothom, per gaudir de la música i la dansa tradicionals catalanes a l'espai públic. Serà a partir de 2:45 del vespre a la plaça d'Octavià. Hi haurà més ball també a Can Quitèria a les 7 de la tarda amb la trobada de l'Indie Hop. Per a més activitats consulteu l'agenda de Cugat Mèdia. L'Infopodcast és una coproducció de Ràdio Sant Cugat i la xarxa de comunicació local.